Apa, això... Què és això? Això... Qui t'ho ha regalat, això? Qui Què t'ha és això regalat tan això? xulo? Qui t'ho ha regalat? Ara, Ara. en Pau. I això? Això també, en Pau. Bé, ja sóc pallasso oficial, em queda bé, Sembla com fet per mi. Sí. Ets una mica pallasso sí que ets, Jo crec que Digues, el nas de una pallasso mica queda bé a pallasso sí tothom, que ets. no? Una mica. Has vist què estan fent les nenes? Vols veure el que estan fent? Hi ha dos, sí, hi ha dos. I saps que també faran un Mickey? Sí, no has vist? És el Mickey, oi? Mira. Yellow. Yellow. I aquest? Veure? Yellow, també. Això és el que I aquest? Pink. Molt bé. Vale. Així. El Jan ha millorat el tema dels salts. Ara ja directament puja i salta i corre tota la vegada. És molt difícil, A veure com? Fes-ho un altre cop. Ui, aquest és molt difícil. Com que avui fa molta calor, hem decidit estrenar la piscina. Primer dia oficial de piscina. Què us sembla? Al ja li sembla molt bé. Però vinga, a l'aigua patos. A veure, el primer nervis de l'estiu. A veure, nervis a la panxa. Ai, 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 ai. Nervis a la boca. Ai, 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 ai. Nervis al cap. Ai, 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 ai. Nervis, nervis. Ai, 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 ai. Una, dos, Oh, qué liso está. Nervis a la panxa. Ai, ai, ai. Nervis a la boca. Nervis al cap. Ai, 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 ai. Nervis, nervis. Nervis, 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 nervis. Ai, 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 ai. Oh, qué liso está. Que liso està, Vale. A veure. Una, dos i... Uea! Una, dos i... Uea! Una, dos i... Bravo! I ara amb el tubo. Ara amb el tubo. Agafa't amb el tubo. Una, dos i... Ui! Vinga, agafa i dispara cap allà. A veure si arribes molt lluny. Vinga, Ai, ai. Mira, avi, mira. Què? Vinga, Una, dos i... Hola! Toma! Que lluny! Damunt! De quin color? A una cita amunt! Una cita. Avi, Va. una cita. Vale. Ja ens hem banyat i estem mirant Doraemon. Un capítol que han perdut un perrito. Que sí, tu creus que el trobaran? Sí. Que sexy que està, Sí? Apa. Ja som a casa. I què és això? És el nas de pallasso. Veus? Ja som a casa. Bueno, ja som a casa. No, no me'l treguis, que m'agrada molt. Ja som a casa i ara anem a fer el sopar. Ja som a casa. No el vull. El què? No? El vols que te'l posi? No, A veure com et queda. el deixem aquí. Vale, a veure com et queda per això. Ui, tu et cau. Tu et cau, a veure. Ai. No el tiris, Ai! Això. Això. Ai! I si fem trampa? I l'aguanto? A veure? Espera que trobo les mans. Espera't, Bueno, anem a fer el sopar? No sé jo. Anem a fer el sopar o no? No fem el sopar. Sí. Vols anar a fer el sopar? Sí. Doncs digue-ho més fort. Una sopa. Vols anar a sopar? Sí. Anem a sopar. A dinar. A dinar? A aquesta hora de la nit? Sí. Hem de repassar el tema dels àpats, Jan? Vull dinar. Vale.
Pues vinga, anem a dinar a l'hora de sopar. Fins després. Oh. Si el ficugui és gran, si el ficugui és petit, vale? Sí, molt bé. I si el ficugui és gran, i si el ficugui és molt petit, i ja, i si el ficugui és molt Apa, vinga. Sembla que comença ja oficialment l'estiu perquè a part de banyar-nos, les primeres síndries bones, perquè últimament... que sí? Que sí? Farem un superet d'estiu que te cagues, que sí? Escolta, Ja arriba la mama! I això, i el dilluns farem tot al matí, si vols, de piscina o la platja, el que vulguis. Com ha anat el dia? Cansat. Fins demà. See you tomorrow. See you tomorrow! See you tomorrow.